10 anys, 10 veus. Ara fa 10 anys, al setembre de 2008, en el transcurs de la lliçó inaugural del curs acadèmic de la Universitat Autònoma de Barcelona, Miquel Martí i Pol enumerava 4 beneficis immediats i prou necessaris, deia, que es poden obtenir amb la lectura de la poesia. En primer lloc, aquesta llei de lectura permet de recuperar el gust pel silenci en un món desgavellat i sorollós. En segon lloc, torna a fer sentir el gust per la paraula en un món terriblement mediatitzat. En tercer lloc, restitueix el gust per la intimitat en un món incert i vulnerable. I finalment, permet reafirmar el gust per la lliure reflexió en el món del pensament únic. Així doncs, en poesia volem continuar. 10 alumnes i exalumnes de l'Escola d'Escriptura, Martí Noi, Teresa Saladrigues, Clara Mir, Josep Santín, Laura Romero, Sílvia Bel, Enric Castellet, Jordi Roig, Mercedes del Clos i Pepe Renau recitaran textos de poetes que han passat per les aules els darrers anys, poemes de Montserrat Abelló, Narcís Comadira, José Corredor Mateos, que avui ens acompanyen i a qui agraïm la seva poesia i ensenyances, de José Manuel Caballero Bonal, de Cristina Peri Rossi, Luis García Montero, Ángel González i Joan Margarit, a qui felicitem pel recent premi pel poemari Casa de Misericòrdia. I també volem homenatjar la poesia de Mercè Rodoreda i d'Agustí Bartra en el centenari del seu naixement. Agraïm a Mercedes del Clos la composició de la música d'aquest recital i a Laura López, poeta i professora de l'escola, que ha dut a terme el muntatge i la coordinació de la proposta. 10 anys, 10 veus. Agustí Bartra. No acataràs les lleis que no vinguin del bri o de la mà del sol. No diràs la paraula que no sigui tan lliure com el vent sobre el mar que no plora els seus déus. No negaràs el somni que ofrena tot son cos el desig de l'aurora quan l'ala de l'ocell acomiada les estrelles. No acceptaràs el vent que no ha voltat entorn de l'espiga que calla i pesa en la nit de les messes nades per al diàleg que obriran en la llum. No trairàs l'infant que dorm en la teva ànima i es desperta en el cant. No exageraràs el sí que hi ha en el nu total. No lligaràs ta sang davant les caravanes carregades de besos que travessen les portes de l'arc iris. No inventaràs en el fum que es desfà, sinó en l'arrel profunda. No cercaràs la llum que no pot envoltar una estàtua viva o les herbes florals. No salvaràs les ombres que assetgen amb llimacs la gran cina que raja. Mercè Rodoreda. El sol madura la nespra i m'omple la mà d'or fos. Per què em dessa només dos a l'ombra del meu capvespre?
Res en mi no deixa rastre, el cor ja no vol res més. Tota tempesta és excés i tota calma desastre. Dies, dies i més dies, de remotes llunyanies, quin regust de joventut, ve una mel que ja no gosa. Avui veig en cada cosa el que tinc i el que he perdut. En el nom del sol, que al migdia udola com un lleó, jo ara murmuro els infinitius de la vida. Copular, menjar, beure, dormir. Oh, el gos, somicar, caminar, respirar, vestir-se, despullar-se, cantar. No para mai el gos de navegar, cavalgar, encendre, tocar, mirar, flairar. Lladre, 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 lluna enorme. O tot oi, el gos. En el riu, en finestrades, ens mirem de dintre estant. Ai, que és trist, tenir germanes en el riu cap per avall, colorades com nosaltres i una mica vacil·lants. Potser és l'aigua fatigada que ens va mig imaginant. Quan rentem la roba blanca, venen totes, es vol dir, draps fingits, bugades falses dels que viuen dins l'humit i, si poden, ens estiren els llençols de millor fil. Potser som a banda i banda, amb sospirs d'aigua entremig. Parlen les dones. La seva poesia, tendra i forta. Ben pocs s'aturen a escoltar aquestes veus que, trasbalsades, un nou llenguatge diuen, nascut del fons dels segles. Ángel González. Para que yo me llame Ángel González, para que mi ser pese sobre el suelo, fue necesario un ancho espacio y un largo tiempo. Hombres de todo mar y toda tierra, fértiles vientres de mujer, y cuerpos y más cuerpos fundiéndose incesantes en otro cuerpo nuevo. Solsticios y equinoccios alumbraron su cambiante luz, su vario cielo, el viaje milenario de mi carne trepando por los siglos y los huesos. De su pasaje lento y doloroso, de su ida hasta el fin, sobreviviendo naufragios, aferrándose al último suspiro de los muertos. Yo no soy más que el resultado, el fruto, lo que queda, podrido entre los restos. Esto que veis aquí, solo esto, un escombro tenaz que se resiste a su ruina.